Este que mirar, perquè n'hi ha tot cap a ser. Igual la valor. Presento la Marta Pérez i Sierra, el Joan, el seu company, el Rafael, que seran els que llegiran i presentaran el llibre, l'Anna també recitarà o llegirà algun poema i estem aquí per començar aquesta audició, o no sé com dir-ho, la vernissage poètic. Ja està. Vinga, doncs, tu mateixa. Aquestes il·lustracions s'inspiren en el meu primer llibre de poesies que es diu Sexe Mòbil Singular, SMS, que és un llibre de poemes que jo vaig escriure al mòbil. Són poemes, evidentment, curtets, de 160 caràcters. He fet unes il·lustracions, aquesta és la primera, la del piano. En resum, que ara són 25 il·lustradors. 25 il·lustradors han il·lustrat 43 poemes meus. Cadascú al seu estil. L'última incorporació és la Marite, que és aquest d'aquí. Ella l'ha pintat sobre seda, fer assequible l'art. Aquesta és la nostra ideologia, fer assequible l'art. De manera que qualsevol pugui tindre a casa seva un original o el més semblant possible a un original. La intenció és arribar a tothom fent-se tots propaganda. Tenim ganes de viure, tenim ganes de riure, tenim ganes d'expressar-nos i qualsevol manera de fer-ho ens és bona i ens està bé. I el que es deia, per exemple, aquest, us explico el procés. Aquí està en seda, doncs ara ho escanegem i d'aquí farem les còpies en qualitat fotogràfica, que les presentem amb aquest cartró ploma i les venem seriades. A banda d'això, i amb les mateixes ganes d'arribar a tothom, hem fet postals. Després farem un joc i us regalaré a cada un de vosaltres una postal. I més llibres, us els he portat també, he portat 2 o 3 de cada per si els volíeu fullejar. Un és I de mal atzar, que és un llibre de relats breus, i després l'últim llibre, Dones d'Eure, que ja no és eròtic, que amb el qual tinc un premi, el Premi Jordi Pàmies, que m'han dibuixat el piano, saps? És un passeig. I surt en el poema, i per mi és un passeig. Primera part. Sé que ho faries. En aquesta primera part, els poemes són de descobrir l'amor. Il piano. Ella seia a la banqueta del piano. Ell darrere componia melodies en ella. Clau de fa. Semicorxeres, els pits de noia. Blanques als malucs. Silenci en el pubis verge. Si jo fos la nit, et faria un mallot d'estrelles per despullar-te després i posar-les en una nit només meva. Una nit també sense sexe, però meva. Menta. Vull petons de menta, per als ulls. Petons de tarongina, per als llavis assedegats. Petons, rodons, per al pit mascle que m'acull. Vull petons, per fer-te'ls a tu, suau. D'aquesta segona part, jo deia, aquest és divertidíssim. Aquest és divertidíssim. És també un abadet que està esperant que li arribi l'amor. Sense motiu, els meus dits juguen amb els meus mugrons. És perquè t'imagino que d'urgents m'impliquen en el desig? No et conec, però el meu cos et sap. Impacient et sospira. Eufòric, perquè te sents estimat, estàs enamorat. La noia floreix. Se sent rodó, se sent la lluna. Diu que la noia té un desig incomplet, li falta alguna cosa, necessita el seu amant per sentir-se complerta. I aquest noi ho ha expressat amb la palma de la mà, li ha dibuixat totes les coses que volem. Un cotxe, la casa, el príncep blau, flors, estrelles, i tot ho té a la palma de la mà. Ha dibuixat aquest de sirena, que
sentir-se tan feliç que el seu cos ha fet onades. Tercera part. Fins i tot el silenci té gust de tu. Ametlles dolces. La pell trista de l'amiga li recordà la sorra de la platja, sense sol, sense mar. La caronà amb accència d'ametlles dolces i la besà, amb cireres macerades de lluna. Gessamí. Ell arribà quan la pell d'ella era sorra, sense sol ni mar. Ell la mullà amb essència de gessamí i plaers de vespres d'estiu. Humida de mascle rosada, ella revifà. Lluna. Amb tu, amant de les meves nits de lluna plena, em sento rodona i blanca, càlida en la virginitat de l'anhel per tu. Posseïda de llum de lluna, cremo entre batecs. D'agosarada vegetariana. Amb melmelada no, mel ni parlar-ne. Uix, quin fàstic la nata. Xocolata? Sí. Va, home, deixa-t'ho fer amb bitxissuars ben fresqueta. Porros en nap, bo. Vegetariana! Accent. Els teus llavis, fets de la meva pell, es deturen sobre l'accent del meu sexe. Insistència que gemego. I tu, assedegat, veus, necessites que brolli per a tu i amb tu. M'agrana. Dolça m'agrana el teu sexe, indestriable gust, de magnòlia i llima, de goig i plaer. També, tas furtiu de taronja m'agrana. Zel. Mossegues les meves natxes, fluixet. Fluixiet com si et perdés un sospir. Les teves dents, papallones blanques voleiant. Volallant sobre l'arc tens, malucs en cel. Trets en la pell. Onada. Onades de plaer, crestes blanques tenyides de desig, aigua llaminera. Jo, quan em faig mar perquè tu em fas teva, jo trenco la sorra, la llepo, m'evaporo si em fas tu. Aquest quadre, que és de la Grey Garlanda, una il·lustradora professional, que l'hem titulat Llit, s'imagina l'amant al rebre la resposta i està tan feliç que li fa l'efecte que el llit s'enfila cap als núvols i per això les potes. Magdalenes. Ella, nua, estirada sobre el llit, s'entretenia rossegant galetes, engrunes entre els seus pits. No els expulsà. Ell els lleparia i n'esbicolà una sobre el vell. Llit. Si m'adormo, desperta'm a petons entre les cuixes i després puja fins als collons. Despertaré a poc, amb mandra. T'abraçaré, plaer per plaer. Boira. Vidres entre les flors. Aquesta és la part que us deia, que no reps resposta del teu amant, sents que tot et va malament. Per això la persona que m'envia a l'SMS em diu vidres entre les flors. Les flors és boniques, l'enamorament és bonic, però hi ha vidres. Són poemes de trencament. I d'aquí correspon aquest, és la interpretació d'una il·lustradora, Carme Brines, que diu que li retreu al seu amant: tenia per a tu amor sense xarxa, tot blau, un impuls. Ocell, peix. He caminat nua sobre nits incertes de mascles sense seny. He passejat nua per la imaginació de mascles alletats en fel. I he agafat fred. La Déu ressona com un tro. M'has fet fora.
La pluja plora solitud. És nit fosca sense somriures. Demà farà un dia preciós, però hi haurà vidres entre les flors. Tens un missatge. Tens un missatge, és l'última part del llibre, només està composta d'un missatge i és un missatge que surt cap a tot aquell que llegeixi el llibre i el llibre espera resposta per part dels lectors. Aquí hi ha un quadre, que és el que està a sobre del xifonier aquell alt, és una noia estirada que es mira en un mirall i mira per la finestra i està esperant, espera resposta. Fa vides. Fa vides que t'espero. Quan estiguis entre els meus braços recordaràs. Vinc als teus somnis. Aviat al teu cos. A la teva ànima, Jason. Fa vides que t'espero. Quan estiguis entre els meus braços recordaràs. Vinc als teus somnis, aviat al teu cos, a la teva ànima, Jason. Aquest poema l'ha il·lustrat una noia que es diu Pipi Quer, que és pintora. Una veu molt maca. Ell és Zel. Sí, zel. Zel. Mossegues les meves natges, fluixet com si se't perdés un sospir, les teves dents, papallones blanques, voleiant sobre l'arc que tens, malucs en cel, trets en la pell. De la Déu. La Déu ressona com un tro, m'has fet fora. La pluja plora solitud, és la nit fosca sense somriures. Demà farà un dia preciós, però hi haurà vidres entre les flors. Calabreu. A la deessa del mar oferirem el seu amor. En una calabreu ell la va prendre. Ella fou dona, fou alba, fou garbí. Ell penetra el límit marítim, cel. Molt bé. Si m'adormo, desperta'm a petons entre les cuixes i després puja fins als mugrons. Despertaré a poc. Amb mandra t'abraçaré, plaer per plaer. Núvols, llençols blancs de fil de cotó de cosits, d'enyora de tu, rebregats per les paraules teves. Semblen núvols d'estiu, abraçats al meu cos nu. Calor, vine i plou. Es diu Soledat. Si jo fos la nit, et faria un mallot d'estrelles per despullar-te després i posar-te en una nit. Només meva. Una nit sense sexe, però meva. Estirada en el llit, imagino que et llepo el sexe, i quan jo vull em penetres. L'orgasme s'apropa. Tu me'l detures amb els ulls i em llepes tota. Soc una sirena que la tempesta ha llançat a l'arena. No respiro, arribes tu, em petoneges i em tornes al mar, al meu mar, ara també teu. Molt bé.